Les perruqueries i salons de bellesa poden obrir a partir d'avui, però amb condicions, és clar. El personal amb mascareta, amb cita prèvia, tovalloles d'un sol ús i mantenint la distància de 2 metres, entre altres mesures. I és clar, després de tant de temps tancades, moltes de les que han obert han rebut un allau de peticions de cites. En Xavier Martí, de Televisió Costa Brava, demana hora. Amb permís dels bars i restaurants, un dels serveis que més s'ha trobat a faltar és precisament aquest, el de les perruqueries. El confinament ens ha convertit en deixats Robinson Crusoe o maldestres aprenents de perruqueria amb algun desastre estètic. Però, per sort, des d'aquest dilluns ja ens podem posar en mans dels professionals. Bates d'un sol ús i tovalloles d'un sol ús. Després també l'altra possibilitat és fer servir la roba de sempre, prèvia a cada nit, a rentar 60 graus estès i ja està. Una de les moltes mesures que és idea de les converses amb el gremi és posar fil transparent aquí en el pollacaps, així no hi ha contacte amb la pell i per molt que es desinfecti sempre d'això. I bueno, es posa fil i després acabat el servei es canvia. Ja està. A més, les mesures de seguretat també inclouen desinfectar-ho tot molt, no? Us ho fan fer 2 vegades al dia? Sí. Vull dir, el fregar, vull dir, sobretot amb aigua, hem rebaixat amb lleixiu i vinga, al vespre i al migdia. Bueno, després, esclar, una altra de les coses és aquí hi ha 4 cadires, el que passa que en aquest salon són 2, el que passa que una de les persones està, en aquest moment està de baixa, però si pogués treballar, doncs hauria de treballar un aquí i un aquí, o un aquí i un aquí. O sigui, 2 cadires inutilitzades i 2 que poden servir. I els estris de tallar, les tisores, les màquines, tot això, després de cada ús, s'ha de desinfectar, no? Sí, bueno, aquí les cuchilles i tot això ho tinc aquí, de moment és amb aigua i lleixiu, i la màquina no s'hi pot posar. El que passa, això, quan arribi la màquina d'ozó, pues, es acabarà d'això, després ho desinfectarem tot. I aquest primer dia, la gent, què és el que més et demana? O què creus que és el que més et demanarà? Bueno, bàsicament, tenyir, vull dir, tallats, repassar alguns tallats, vull dir, de gent que ha intentat fer-s'ho i posar-ho puesto. I creus que et trobaràs molts desastres estètics? Perquè, clar, aquests dies la gent suposo que s'ho ha intentat fer a casa. Sí. I això ha portat a que han vist que no és tan fàcil. Mira, jo tinc el cas d'un client que sa mare me va explicar que sí, que va intentar-se, diguéssim, amb la màquina tallar, al final va quedar al zero, vull dir, va optar per rapar-se al zero i ja està. Clar, amb aquestes mesures, en certa manera, es perdrà una mica aquest punt social, no?, que es trobaven els clients i les clientes aquí. Sí, i arreglaven el poble, arreglaven els veïns, veïnes, ara, pues, tot això es perdrà. I bueno, i una altra de les coses que també es perdrà serà a l'Ola. L'Ola era de les perruqueries, com el qual, no sé, si no podem tindre revistes. I ara, amb tot el tema de demanar cita prèvia, preveus que tindràs molta demanda, hi haurà molta cua? Els primers 15-20 dies, sí. Perquè es fa, portem una parada de 5 setmanes. 5 setmanes, esclar, tota la feina que s'hagués fet en aquest temps s'ha anat apilonant, i ja està. Això li hem de donar una sortida. Bueno, prova d'això és que avui és dilluns, dia 4, i nosaltres els dilluns no treballem. Gràcies. Ale. Adéu. Gent que dona ànims, també te'n deus haver trobat, no? Cabells ben tallats, proporcionats, dissimulant la incipient calvície que tinc. No hi ha res com posar-se en mans de professionals, sobretot per la gent que treballem de cara al públic. Potser sí que les perruqueries eren un servei essencial.